Un dels objectius del programa de turisme per a tothom és conscienciar el sector turístic català respecte al potencial del turisme accessible. L'accessibilitat és necessària per a les persones amb discapacitat, però també per a totes aquelles que tenen una mobilitat reduïda. Als Estats Units hi ha més de 46 milions de persones amb discapacitat i mobilitat reduïda. I s'estima que el 70% d'aquestes persones viatja amb una mitjana de 3 acompanyants. Així doncs, el mercat potencial constaria de més de 130 milions de persones que fan una mitjana d'un viatge cada 2 anys, una despesa diària de 85 euros i una estada mitjana d'11,7 nits, valor molt superior a les 6,2 nits de mitjana general. Aquests viatgers tenen com a destinació majoritària Mèxic i, en menor mesura, Amèrica Central i Canadà. A l'hora de viatjar, es decanten pels creuers, amb preferència pel turisme a ciutats i en solitari. La millor manera d'apropar-se a aquests segments és a través d'agències especialitzades, de webs de turisme accessible i d'associacions de persones amb discapacitat. Cal destacar que l'accessibilitat és imprescindible per al 10% de la població, necessària per al 40% i còmoda per al 100%.